Hola, què tal? Benvinguts, benvingudes al Mosaic de les Comarques del dimecres. Jo ja tinc així al meu amic. Mon pare sempre diu, ja està ahí el meu amic. Ja està, ja ha llegado, ya ha llegado. Ya estoy aquí. Ja està aquí, carregaet de mogolló de notícies, algunes que estan millor que altres. Quan en compraràs la Play 5? Pues això és una de les coses que parlarem ara. Ara parlarem. Alberto Calatagamer, benvingut. Ese soy yo. Ese eres tu, ja està. És que ja me l'has posat i ja tot el món em diu ja per la conya. Alberto Calatagamer. ¿En serio? Ala, pues venga. Me encanta. Bueno, ahora que ves Semana Santa, el bategem y ya lo tienes cambiado. Alberto, moltíssimes cosetes que m'has portat així. I comencem ja. Comencem en notícies breus i comencem parlant de la PlayStation 5 i és que per fi, després de 2 anys, es comença a no escassejar. Val? Fins ara tu tenies que apuntar-te a una llista d'espera, siga en Game, siga en Carrefour, siga en MediaMarkt, totes les tendes que venden videojocs. Acabes de fer-me així una publi a pagar. A pagar, chicos. Bueno, tenies que apuntar-te en una llista d'espera i als 3 o 4 mesos t'avisaven de que ja podies anar a per ella i a més tenies que pagar la teva reserva. Bé, ara ja això de les llistes d'espera està llevant-se i ara estan ja fent remeses. Estan traient remeses i l'última, que va ser fa 2 setmanes, va durar en estoc en totes les tendes aproximadament hora i mitja. Què dius? Pensava que en diries 3 dies. No, però em referís fins fa un mes teníem llistes d'espera i tal. Ara què passa? Que l'escassez dels components està baixant. Ja hi ha més components, es poden fer més consoles. I al mateix temps la demanda de la gent que vol comprar-se-la també està baixant. Clar, perquè ja alcances. No, però perquè al final la gent o s'han anat a comprar-se la Xbox Series S o simplement no és un producte que t'interessa de ja, perquè al final este fet de que no hi hagi en PlayStation 5 també sabies que ha ocasionat aquesta intergeneracionalitat, és a dir, jocs per a ambdues i enguany ja comencem a veure productes exclusius de la nova generació, així que per fi podem dir que la nova generació arranca. Arranca, després de tropocientos anys esperant que arrancara. 2 anys, a veure, que és de veres que ningú té la culpa de que cierto virus arribarà a les nostres vides, però després de 2 anys per fi podem dir que la nova generació es comença. També hem de dir que la PS5 barata no és. No, són 500 eurets. No, perdó, la van pujar. 550 eurets la versió el lector. Havia ofertes de 490 i algo quan la van llançar, però clar, com no havia... I la versió sense lector són 100 euros menys, però tot has de comprar-ho digital, així que, bueno, ahí deixem a la gent, jo dono la notícia de que, bueno, probablement la pròxima remesa que facin, que no sé si serà el mes que ve o serà prompte probablement, no durarà hora i mitja, durarà més i cada vegada més i més fins que puguem anar a la tenda de turno i veure-les en les estanteries com sempre ha sigut. Clar, però encara faltarà un poquet. I això és una notícia molt feliç, la veritat. És feliç, que arriba a tot el món. Més cosetes. Més cosetes. Més cosetes. La pel·lícula de Super Mario, que, bueno, se'ns va oblidar comentar el segon tràiler, però no passa res. Perquè el comentem ara. No, el que vull dir és, el proper 9 de març, a les 11 de la nit, hora espanyola, tindrem un esdeveniment... Hora peninsular. Hora peninsular. Que queda bonito. Tindrem un esdeveniment... un esdeveniment en el que se'ns mostrarà... Mario Bros Direct. Sí, en el que se'ns mostrarà, és com el Nintendo Direct, Super Mario Bros Película Direct. És la marca Direct de Nintendo i tot ho fan baix aquesta marca. Bueno, el que deia, se'ns presentarà l'últim tràiler, el tràiler final. A més, la pel·lícula se'ns traurà per al cine d'ací a Espanya el 5 d'abril, cau dimecres, perfecte, dia de l'espectador, creo que no se puede... Para ratas como tú. Que no se puede pedir más, es que no se puede pedir más. Ya está, baratito, vamos al cine, consumimos cultura, molt bé. Però realment hi ha moltes ganes de veure la pel·li? Sí. Vale. Sí. Jo crec que a mi sorprèn, a mi no? No l'ha vist la pel·lícula, però sin miedo a equivocarme diré que és la millor pel·lícula de videojocs mai abans creada, més que res per la quantitat de referències que hi ha als tràilers, a tots els jocs o inclús a la sèrie televisiva dels 80, és que és
increïble. O sea, mai en una pel·lícula s'havien clavat tantes referències d'una forma tan ben feta. És que és increïble, t'ho dic en sèrio, i jo tinc moltes ganes de veure la pel·lícula. Vaig a fer-me productora executiva perquè, vamos, és que si la gent comença a vendre la Xina, se van a hacer de oro. Alberto, pues ahí apuntem el 5 d'abril, que està ja ahí. A més, cal destacar que tindrem, bueno, així no, però que la pel·lícula tindrà doblatge en català. És un punt a favor, ja que quan isca en DVD i Blu-ray, evidentment, per a tota la gent que en casa preferisca veure-la en aquest idioma. En la nostra llengua. Sí, efectivament. Jo seré dels primers en comprar el DVD també. Muy bien. Fan absoluto. Mario Bros. Más coses, perquè jo sí tinc... A banda, destacar... Recordatori. Un últim apunt. I és que el 9 de març, que no siga Mario el que acapare tot, perquè hores abans, a les 8, tenim eixe Level 5 direct, eixa presentació que ens parlarà d'eixe Layton, que ja es va presentar al Nintendo Direct. Tu juego preferido del mundo. De Inazuma Eleven i retorna a Occident a aquest estudi. Cal recalcar-ho perquè és important, que no s'enduga Mario el protagonisme d'eixe dia. Jo quan vaig veure el dia vaig dir, no pot ser, no parlaran de l'altre. No, reivindiquem. Molt bé. I ara sí que anem a passar al resum de State of Play, que va tindre lloc el 23 de febrer. Així és un State of Play, és la presentació de PlayStation, que van dir que estava centrada en VR i en indies i també produccions third party. No hi ha exclusius, no hi ha grandes obres maestras de PlayStation, com God of War, com Horizon... No, mira, ahí tenim la PlayStation VR 2. I bé, a banda de publicitar-nos-la, per exemple, el joc de Star Wars que vam comentar, el de Horizon que ha eixit aquesta setmana, que el rescatarem la setmana que ve, tal volta. Hi ha molta cosa i és normal perquè acaben de llançar aquest producte al mercat. Ara, és car, molt car. Per què? Perquè ja de per si necessites una PlayStation 5 per a jugar a la VR2, però és que les ulleres i tal costen 600 euros. És una cosa molt cara, però bé, tenim jocs com The Foglands, se'ns han anunciat 5 concretament, també tenim Green Hell, que és així un poc exploració-aventura, també tenim un altre joc que... Green Hell, que seria Animalicos se asoman. Podria ser així, no? Este joc és un shooter, així amb tocs un poc... Bueno, té també amb les mans de jugar... Journey to Foundation i també tenim... Before Your Eyes. Sí, i Humanity, que este també és intergeneracional, parlant de VRs, perquè ells també per a la primera, és a dir, per a les VR de PlayStation 4. Està bé. Bueno, ja veient això... És una oferta prou... Bueno, les VR1 no van tindre quasi catàleg d'eixida i aquestes aposten més. Bé, així que estem veient... També crec que he vist el de Hello Neighbor. Sí, és perquè té adaptació i podem jugar. Què estem veient així? Això és Destiny 2, una expansió, es diu Lightfall. És el tràiler de llançament d'aquesta expansió, que per cert és intergeneracional, Play 4, Play 5, allà estem veient-ho, ho fa Bungie, els desenvolupadors inicials de Halo en Xbox, que Sony va comprar Bungie per a tindre aquest estudi, és una cosa que es fa comúment. Bé, també tenim un joc per als més otakus de la casa, un joc sobre Naruto, de lluita. A mi no m'interessa, però Naruto té molts fans. Té superfans i se'l compraran. Ahí tenen vostès, tot para vosotros, jugadores. Para vosotros, jugadores. Muy bien. Què més tenim? Més cosetes que tenim això per és ahí. Baldur's Gate 3. Baldur's Gate 3 és un RPG tàctic. Bé, no teníem una entrega d'aquesta saga des de feia molta estona. Té els seus fans, també és un poquet més de nicho, sí, és correcte. A mi no m'interessa... A mi no em crida gens l'atenció però si té els seus fans, que se lo comprin i disfruten, que això també és per a disfrutar. Sí, clar, sí, cada uno elegeix el joc que vol. Efectivament, Baldur's Gate 3, exclusiu per a PlayStation 5, veiem com es comença. Bé, i continuem amb Street Fighter 6. Me gusta a mi. Ja vam parlar... A mi és que m'encanta molt el Street Fighter. Vam parlar de la secció retro i bé, se'ns han presentat 2 personatges nous amb les seues jugabilitats. És Kami? Lily, que era l'anterior, i esta és Kami, no? Esta sóc jo. Eres tú, efectivament. Però bueno, Ajo Bytes cameo. Ajo Bytes juega en Street Fighter, perfecte. I com deia, bé... Això passa quan vens tard al programa. El què? Que t'arren, sí.
por suerte yo como soy muy puntual, Tu eres súper puntual. yo no he tingut problema. Tu res. Tu no apareixes en Street Fighter. Què I més? per últim tenim el Suicide Squad i el Resident Evil, que Oh, el Suicide. Eixe m'agrada a mi. ara, espera, perquè primer va el Resident Evil. Vale. El Resident Evil 4 Remake, que és això, doncs és un remake del joc clàssic que va eixir per a GameCube en el seu dia. Resident Evil 4 arriba amb la qualitat de la nova generació, encara que és intergeneracional. Uau, val? este sí que té molt bona pinta, Se'ns ha anunciat una demo, val, per a que el proven en casa. Jo saps que jo no sóc assiduo de les demos. Per què? Perquè jugar 5 minuts a un joc, jo crec que... Dona molta ràbia quan se No, detalla, però ho dic perquè jo crec que en 5 minuts no dona temps a saber si un joc t'agrada o no. A menys que siga Balan Wondergold. Eixe saps que no t'agrada, vamos, des del primer moment. Eixe no fa falta comprovar-ho. Ja, però este també és recomanable, espera, és de Silent Hill i tal. Dius, Sí, bueno, va, sí. lo pruebo i sé, així sí que sabràs si t'agrada o no. I per Este últim, me Suicide gusta. Squad, ja vam parlar així de Arkham Knights, eixe joc ambientat en el món en què Batman estava mort, i este joc és un succedani, no? Si ves un univers diferent, no té res a veure. Espectacular d'imatge, O sigui, Escolta, 20 minuts de l'State of Play van ser per aquest joc. Per què? Perquè tenien que mostrar el seu gameplay cooperatiu, després van eixir els executius a parlar. 20 minuts de la presentació, que no me pareix incorrecte. La veritat és un joc que és una gran aposta. no se sabia massa d'ell, la veritat, i que s'hagi parlat 20 minuts em pareix perfecte. He trobat a faltar, per exemple, Final Fantasy XVI en este State of Play, perquè és un joc que és exclusiu, Se però l'estan potser guardant. se l'estan guardant per a quan anuncien jocs d'ells. No és d'ells, perquè és de Square Enix, però tal volta se la guarden per quan anuncien, pues, jo que sé, Horizon 3 o vete tu a saber. Potser vete tu a saber. Molt bona pinta tots. Bueno, l'últim és el que més m'ha agradat. El Resident Evil i És que a tu t'agraden molt els superherois. Sí, a més jo em vaig disfressar, de Sí, una, sí, de Harley Quinn. de una de les protes, Molt bé, claro. molt bé. Què més? Què més tenim per ahí? Què més tenim? Pues ara anem a parlar d'una altra. És que, mira, Una altra, no, si és tenim que no quasi, parem. no tenim quasi llançaments, però sí que tenim anuncis a punta pala. Ja està. Pokémon presents, Pokémon presents, 27 de febrer. 27 de febrer. Què va Bé, passar ahí? M'encanta. És un Pikachu, sí, és un Ui. animatrònico. És adorable. A banda de presentar-nos concursos i coses i campionats que només són de Japó, que així no ens interessen res, que és això que està veient-se ara, ens va mostrar moltes coses per a jocs de mòbils, molt de farciment. Això no t'agrada a tu. I quan dic molt, és molt. Sí, perquè els fans de Pokémon de sempre no volen jocs de mòbils. Bueno, també un joc de cartes de taula, un joc de cartes que, per cert, una carta d'això a lo millor val 100 euros d'ací 2 dies, però... Què També dius? una sèrie en col·laboració de Netflix que és en slow motion, Me de la qual flipa. això és l'únic que van mostrar. És a dir, Ja s'acaba està. així i 10 segons de tràiler. És que és l'únic que han mostrat. M'encanta. Ja està, és l'únic que han M'encanta. mostrat. És l'únic. Volem veure la sèrie? Volem veure la sèrie, però La compro. que ens mostren més, per favor. No, no, ¿Cómo que que no no? facin spoiler, a disfrutarla. M'encanta. Bueno, increïble. I ja dic, molts jocs de mòbil, per exemple, en Pokémon Unite ens van anunciar a Zacian, un dels Pokémon legendaris de l'octava generació, Pokémon Espada i Escudo, per a aquest joc. És un MOBA, és tipus el LOL, a mi no m'interessa i a la gran majoria de jugadors de Pokémon tampoc. Pokémon Masters X és el joc de mòbils el millor de Pokémon, per què? Perquè és de combats i tal. Claven també coses de l'octava generació, veiem com estan ja això, fent aquesta transfusió de la vuitena generació. I després el rellançament de Pokémon Café, que va eixir fa un parell d'anys. Pokémon Café? Pokémon Café és un joc tipus Candy Crush, ara ho veuràs, mira. Així tenim gameplay, un poquet, molt breu, M'encanta. de fer menjars. I és Café Remix. Abans estava Pokémon Café Mix, abans Pokémon Café, ara Café Remix. 3 rellançament. Bueno, almenys, Re. almenys és gratis, però rellançament. ¿Es gratis? Estoy Sí. oyendo que es gratis. Una de les Vuélvemelo a novetats, decir. Una de les novetats. Vuélveme a decir, es gratis. És gratis. Vale, gràcies. Pokémon Sleep és una de les novetats. 5 anys de desenvolupament per una aplicació que bàsicament entrenes els Pokémons dormint. I com és això? Pues per què? Perquè bueno, l'aplicació et podrà dir quin tipus de son tens. Saps que hi ha diferents fases de sueño, no? Sí, i segons la teua fase de somni, si és profunda, si és tal, te la compararan els teus Pokémons, els ajudaràs a evolucionar i tal. Vale, ¿y cómo funciona eso? Yo me la vais. El problema és que t'has de comprar això.
que són 55 pavos. Què dius? Un dispositiu que damunt és plus plus, val? O sigui, ja n'hi havia un plus abans, com dic. Pokémon fet de les seues, explotant la Vale, franquícia. Alberto, jo sí que ho necessito això, vale? Canten els Pokémon mentre dorms, el canten nanes, però 55 euros. Tu eres libre, jo no penso comprar això. Si tu vols que canten nanes per 55 euros, adelante. Sí, perquè quan no me les canten estaria bé. Bé, proseguim amb Pokémon Escarlata i Púrpura. Vale, jo de moment vaig a comprar aquestes dues coses. O sea, no, una no perquè és gratuïta, però l'altra de dormir me mola. És molt friki. És que estic entre això o comprar-me un Tamagotchi. I crec que em costa més barat això. Ah, sí, La bueno, Pokéboleta. Tamagotchis, El Tamagotchi val 70 euros, me Els costa Tamagotchis mucho. estan especuladillos, ¿no? Sí. Bé, Ara què és això? Pokémon legendaris, Vale. nuevas formas paradoja per a Escarlata i Púrpura, ja saps, Escarlata pasado, Púrpura futuro, formes de Pokémon que ja existien, versionades, formes paradoja, que arriben. Això és gratuït i ja, i a més la compatibilitat amb Pokémon GO, que també l'añadixen, i amb Pokémon Home, que és la Pokédex nacional. Això és gratuït i també t'han anunciat l'Àrea Zero, que és un DLC, per amb dues versions, que bueno, introdueix noves... Bueno, ve en dues fases, val? La primera i una segona, introdueix nous legendaris i 230 Pokémons d'anteriors jocs que arriben Que així. guai. 35 euros, és el DLC més car de la consola. Uau. A mi això em fastidia, primerament perquè només han vist artes, en plan, conceptes artístics, és a dir, no han mostrat gameplay ni han mostrat res, només això. I ja el diuen que, bé, ahí tenen els Pokémon antics, i ja t'han dit que 35 euros. I així s'acaba la presentació, és a dir, no hi ha massa cosa. Bueno, sí que m'has presentat moltes coses, sí, dos però- coses que jo necessito. Val, correcte, Pokémon Sleep i Sí. Pokémon DLC, però jo crec que Pokémon necessita... O sea, N'hi ha molt de fan per com dir-ho contentar, suaument, estan explotant la franquícia perquè saben que els fans ho compren, no em pareix correcte el que estan fent, però és el que hi ha. O sea, és que, vull dir, la novena generació Escarlata i Púrpura va eixir trencar, plena de bugs, ho van comentar així, un DLC que és el més car de tota la Nintendo Switch, 35 euros. El joc que parlem a continuació a mi m'ha costat 30 en FNAC, o sea, vull dir, i és pràcticament un remake, que és el Pokémon... Pokémon no, és el Metroid Prime. El Metroid Prime Remaster, Bueno, que que ara ja el tenim parlarem. ahí, comencem a parlar d'ell, clar. Vale, doncs comencem a parlar Clar. d'ell. Com deia, aquest joc bueno, és un joc que va eixir a la GameCube. I què és Prime? Bé, diferenciem, perquè existeix Metroid, que és la saga Metroidvania en 2D... Està tal. també el Metroid tío, perquè si està el Prime, el primo, està també el tío. Bueno, podríem dir-ho així. Va, el xiste d'avui, ja està. El tío Si és me el permite. pare, és el Metroidvania, i el primo és el És Prime, este. que és una saga spin-off, però és en tres dimensions, com veiem, és un shooter. Este ja en veient comparativa, que com veus, els canvis són brutals, val? Han modificat polígons, Uau. sombrejat i il·luminació, entorns, o sigui, els canvis són prou Està quantitatius. molt guai. La versió posa que és de Wii, val? Per què? Perquè per a Wii van treure una trilogia per l'aniversari, però realment no van canviar de GameCube a Wii. És a dir, els gràfics eren mateixos, encara que posa Wii. Aleshores, el canvi és dràstic. A més, la jugabilitat també l'han arreglat un poc. Abans tenies que, amb els gatillos, disparar i fixar la càmera. Ara els dos sticks estan posats per a fer aquestes tasques i és una cosa que s'agraeix perquè jugar aquest joc, que és un juegazo, l'original, pues, potser és un poc tosco en aquest sentit. L'apartat tècnic i visual, com dic, una meravella. Ho compares amb Pokémon, com deia, i és un poc, què vols que el diga, 35 euros per un DLC per a un joc trencat. Per Ja. això vull dir que la qualitat i el preu, bé, continuem... Millora això. Clar, evidentment, evidentment. Clar. M'ha arribat un correu de que FNAC a lo mejor me retrasa la entrega del juego. Señores, por favor, quiero jugar este viernes. Petición. Ahora tallarem este trocet y te el penches en Instagram. Amor. Óiganme, señores, lo estoy diciendo desde una tele que ve mucha gente. Bueno, conta un poquet de la història, si et pareix. Conta'm, sí, cuéntame.
Mira, això aconteix després dels aconteixements, valga la redundància, Sí. de Metroid 2 Samus Returns. Metroid 2 de la saga 2D, val? Vale. Perquè com dic, Metroid Prime és la saga Metroidvania en dos dimensions de Nintendo, passada del 3D, convertida en shooter. Bé, després de Metroid 2, els pirates espacials van en busca de nous planetes per noves fonts d'energia. Samus, que va campant per l'espai, recibeix... Bueno, no recibeix, realment intercepta un missatge de socorro. On li du aquest missatge? Pues al planeta, precisament, on ella va ser cuidada de xicoteta. És Talon 4 i bé, este planeta estava habitat pels Chozo, que és una raça que va cuidar de Samus quan era xicoteta. Quan va a Talon 4, què es troba? Pues que el planeta ha sigut invaït per els pirates espacials i bé, haurem d'explorar tot i comprovar què és el que ha passat així. Que bonica la història. Com dic, encara que siga un shooter, no? És una jugabilitat pausada, és a dir, no esperes frenetisme com en un Call of Duty, un Fortnite, és una jugabilitat pausada, has de resoldre puzzles, n'hi ha molt de backtracking present, és a dir, hauràs de tornar enrere per buscar coses que el facin falta. Així és com és un Metroidvania en dos dimensions, doncs està molt ben passat a les tres realment. Sol és que ara l'implementa d'aquesta mecànica de shooter va ser molt innovador en la seva època. A més, també veiem això de la boleta, que en seccions també de puzzle ahí... I ja dic, és un joc que Té molt bona pinta, la veritat. Recordem que és a preu reduït, el qual és d'agrair. Increïble que Nintendo faci això, la veritat, perquè veient com trau a 60 jocs de Wii sense canvis que el traga quasi fet de nou. Si té el títol de remaster és perquè incluïx el còdic original del joc, però, com dic, han modificat entorns. Este sí que val la pena comprar-lo, clar que val perquè la han pena. fet gran aposta també. I, de fet, ha sigut tan top ventes que hi ha escassez, és a dir, tu ara el busques en tendes i no hi ha. Nintendo ha declarat ja que farà més degut a la demanda, perquè no s'esperaven, perquè Metroid i més Metroid Prime és una saga molt... podríem dir de nicho, encara que ara està en auge, perquè Nintendo Switch popularitza les franquícies. No s'esperaven l'èxit, es va agotar als 2 o 3 dies, jo el vaig reservar de fet el dia que van obrir les reserves, i ja han dit que trauran més unitats, no se molt tardaran, però vamos, que lo siento mucho especuladores que tenien pensat ja que hi ha Vision Wallapop gent venent-lo a 70, mala suerte. Ja està. És que em dona molta ràbia això. Ja està. Alberto, tenim molt poc temps per a parlar de la secció retro. És que realment és una secció que avui és rapideta. És rapideta, doncs comencem ja. Les primeres consoles portàtils de la història, d'on sortixen? Principalment els joguets interactius. Un poc de context, com dic, a principis dels 70, 80, sabem que es començaven les de sobretaula, les primeres, que ja vam parlar fa 3 programes. Bé, això s'intenta portar a lo portàtil. Què estem veient en aquesta imatge? Esta és Mattel Electronics Auto Race. What is this? És una consola que venia amb un joc d'un cotxe. Es considera portàtil pel seu tamany minúscul, però sí que és cert que no és la primera portàtil de la història. Per què? Perquè necessitaves connectar-la a la televisió. Això no és portàtil. Sí, pel tamany. Vull dir, el monstro que era l'Atari Pong o el monstro que era la Magnavox Odyssey no era per a dur-la per ahí. Això tu podies endur a casa ta tia i connectar-ho a la seva televisió i jugar. Per això era... Si el deixava. Sí, vale, però em referís portàtil, val. I aleshores, quina és la... Bueno, funciona amb llums LED i, bueno, diguem-ne, el que era de l'època en el seu moment. La següent consola, la següent imatge que ara veurem, esta me mola. És considerada la primera consola de la història, és la Microvision. Què passa amb aquesta consola? Bé, a banda de ser la primera portàtil, introduïx el canvi de cartutxos per primera vegada. Problemes, la pantalla. Això pareix un test de Covid, pareix un test de Covid. Res, pareix un Casio, no? És una pantalla minúscula, era una pega molt forta.
Però era el que hi havia en l'època i tot molt bé. A més, va vendre 8 milions, o sigui que... Pràcticament tot el món tenia una, no? No, a veure, ahir t'has passat. Vale, va, ja està. Quan vas començar la popularitat? Pues amb les Game & Watch. Què són les Game & Watch? Pues són, en la següent imatge ara ho veurem, una sèrie de consoles que va llançar Nintendo. Hi ha com 40 modelos, perquè van continuar llançant-les a posteriori. Saps que jo en tinc una? I jo també, però se m'ha oblidat dur-la. No sabia, no sabia. Estes m'encanten. El disseny, els jocs estaven superbé. Mira, Gunpei Yokoi és el creador, val? I se li va ocurrir la idea, perquè funciona com una calculadora, val? Amb una pantalla LCD. Se li va ocórrer la idea quan en un viatge en tren va veure a un home de negocis avorrit jugant amb una calculadora, apretant els botons perquè s'avorria i no sabia què fer i va dir i si... I de fet es diu Game & Watch, per què? I si t'has equivocat que has fet aixina, i si... No, en un cantó de la maquineta esta trobem un rellotge, la hora. Aleshores es diu Game & Watch precisament perquè pots jugar i el pot donar l'hora. 80 milions d'unitats. Si 8 milions et pareixia molt, 80 que et pareix. 80 sí que és, i en cada casa havia una, i que quasi moltes famílies entendrien. El que deia és que va ser un gran èxit. Però han eixit noves, eh? O sigui, clar, mira, jo tinc l'edició de la... Mira, en l'aniversari de Super Mario em van treure una i en l'aniversari de Zelda em van treure una altra i jo les tinc... Les podeu comprar fàcils, això sí que ho podem dir. No, la de Mario ja no, perquè era edició limitada. Sí? Ara... Pues jo en Amazon les vaig veure fa molt poquet. No, però ara les buscaré. Estarien a preus especulats perquè és que no, és que, en fi... és el que passa en els productes limitats. Però, què més endús? Game & Watch és una proposta molt interessant que va eixir en la seva època i ja dic, va ser un rotund d'èxit. Què va passar? Ahí tenim diversos modelos, ja com dic, hi ha 40, hi ha de doble pantalla, hi ha de pantalla simple. Les últimes, les que jo tinc en casa, les edicions de Mario i de Zelda dels aniversaris, venen en pantalla ja LCD, en color, estes no, com dic, funcionaven com calculadores. Ai, la de Donkey Kong, que guai. Sí, empraven els personatges de Nintendo clàssics. Jo tinc un amic que és col·leccionista de Game & Watch, en té diverses relíquies en casa que a dia d'avui valen un pastissal. Bé, ja dic, així és com començaren les consoles portàtils. Què va ser el següent? Va ser Game Boy. Eixa ja sí que és la que coneix tot el món. De fet, és la que es pensa molta gent que... Que és la primera i no. No, així venim, així hem vist l'evolució. Aquestes van ser les terceres. No sé què té Nintendo, que tot el que fa ho popularitza. Mogolló de més. Mira, la Color TV Game sobre taula és la que més va vendre, ara esta va tindre molta sort en el sentit de... Però jo què sé, no sé si és perquè la gent se li feia més atractiu, però la veritat és que... També els dissenys que ha tingut sempre Nintendo han cuidat moltíssim el que és l'apariència de fora, no? I no sobre l'apariència, sinó el cuidat de les seves franquícies. Menys Pokémon, però que no perteneix a Nintendo al 100%. Totes les de Nintendo estan molt cuidades i molt... D'això parlarem en un altre programa, i és que gràcies a això Nintendo va salvar a la indústria dels videojocs d'una gran depressió, la gran depressió de la indústria dels videojocs. Mira, això m'ho pots dur pròximament. De fet, ho volia dur perquè va ser just després de l'eixida dels Game & Watch, va ser ahir, perquè el que va passar és que moltes companyies llançaven jocs i jocs i jocs i ja llançaven el que fora, per què? Perquè venia i la qualitat dels jocs era cada vegada pitjor. Nintendo va inventar un sello de qualitat i tenien que passar aquestes revisions per a veure. I ja dic, és que Nintendo és molt de cuidar les seves franquícies. Sí que és de veres que encara que siguin cares les coses de Nintendo, el preu el mereixen perquè, ja dic, cuiden molt les franquícies. És una cosa que no tots fan, és una pena que encarisca el preu, però és el que hi ha. De moment... Esto es todo lo que te he traído hoy. Esto es todo, que ha sigut moltíssim i molt variat i m'agrada. Alberto, mil gràcies per estar amb nosaltres. La setmana que ve comentarem més videojocs, més retro, com sempre,
Així a TVA. Així a TVA, la secció del nostre amic Alberto Calatayud. Ara ho he dit bé, va, perquè els pares també estiguen orgullosos. Moltes gràcies. Nosaltres acabem de començar el mosaic, queden moltes coses de les que parlar, així que no se n'aneu.